Mires el mirall i ella no hi és, però les cicatrius s'han tornat a obrir i cauen com rius les llàgrimes retingudes. El tercer parpelleig, davant del mirall, veus que apareix una clau i que la porta és oberta de bat a bat. Però no te'n vas i on llances tot, incloent la llibertat, i et tanques tu mateixa amb un cop de porta. Mires per la finestra, canta un nou ocell, o potser és tu, són els teus sanglots, són les teves pors que lluiten pel món. Un món que t'has negat, que potser no viuràs, que et crida llibertat i tu enfonses la veu. No és assumpte teu, és ser qui decideix. I encara ho repeteixes per no oblidar-ho. Pot haver-hi problemes si arriba i no hi ets, o si no contestes. En aquell moment, l'ocell sent l'aire i et deixa tota sola, una vegada més. I si el segueixes, seria tan dolent? I a la fi veus el món, aquell que et cridava, diferent del que hi pintava. El sol encara no és, però s'està obrint pas darrere les muntanyes. I tot aquell paisatge ara és que teva. I jures no tornar mai a la teva gàbia. I a la fi, ten l'aire. Està plovent i el teu record incansable apareix novament. Després de mesos, tal vegada set. I set eren les vides que em semblava viure, perquè feies de cada dia un moment irrepetible. I ara plou, i tu no hi ets, però veia sota una pluja que calava l'ànima, quasi tant com tu. Perquè vaig ser pluja estival i serena, colpenjant contra l'arena, mentre deies que cantés, com si fos una sirena. I vaig ser també diluvi i bombolla protectora, per respirar al costat enmig de la pluja torrencial, però sense apagar el foc. Vaig ser totes les aigües, del món als rius i als llacs, tots els oceans i mars, però mai deixaràs que sortís dels meus ulls una llàgrima. I era plou, apagant el nostre foc, que tenia una força en la capacitat de consumir ciutats senceres. Per això ara les cendres romandran per sempre a una foscor més real que mai. Ets foc. Ets el foc de la meva caverna. Que ho sona, oi? Doncs no. No ets aquest foc que il·lumina i m'allunya de tota foscor. Ets el foc que il·lumina, però per a manipular, per a lligar més les meves cadenes, per assumir-me encara més a la foscor del no saber, de la mentida, de la ignorància. És foc i m'asfixio, i jo morint en la caverna, en la mentida, somnia la veritat de fora, a la qual no vaig poder arribar per a quedar-me a ballar en les ombres que em dedicaves. I qui diu que no és més real el meu somni que allò que em volien fer creure? El temps vola, el temps passa, es fica per portes i finestres, siguin d'un hospital o d'una casa, sense trucar, sense fer portades. S'acaba i la porta roman intacta. Tots són llàgrimes i silencis, tot i que l'ànima d'altres crida, perquè quan es va tot s'endú. I el pitjor no és això, és just abans. És un constant vull i no puc. Ara que t'hi dobles i temps, el que em manca és la salut. Doncs seguiríeu el consell d'un vell? Ja sé que no teniu molt diners, però si altres armes, el temps, la vitalitat i la joventut, que valen més. Aprofitau-ho, que diferent serà el futur. El teu camp t'enyora, els arbres encara ploren fulles marrons i mortes, tot i no ser tardor. D'ençà que no hi ets, no existeix el color verd, en aquestes terres que ja no es cultiven. Els ocells emigren cercant la teva veu, però pel mort que s'enlairen no arriben mai a tu. La padrina troba a faltar, i no es creu que no hi ets, moltes vegades plora en silenci per no molestar, fins que s'adona que ja no hi ha ningú a qui li faci nosa. I em vaig tornar d'aquesta manera, així que em dius pedra, per posar-me una cuirassa i decidir donar-te l'esquena. Perquè quan tu veies només roques, jo em deia maragda. Pedra sí, però pedra preciosa, i sobretot magmàtica. Pedra que s'ha solidificat, a la qual ja no afecta ni ratges. Que és formada per magma i elevada del mantell a l'escorça. Quantes vegades vaig demanar mantes quan moria de fred i tu contestaves amb alarits inundant-me de la teva lava. El pitjor era que de veritat creies que així era com funciona la vida i em deixaves encara més gelada, congelant-me a poc a poc l'ànima. A vegades també cremaves, quan feies explotar volcans, deixant-me a la pell les teves marques, abans de recollir i anar-te'n de casa. Tot i això, he de donar-te les gràcies, perquè destrosses has ressorgit, el teu desastre ho ha fet meu, he tret d'ell una cosa bonica. De les miques, un cor, de la solitud, autoestima, m'he convertit en gemma. I ara he après que no serà tocada mai més per les teves gemmes. Que ens tornarem a veure, amb els ulls anunciant tempesta, però tempesta passada, d'ahir, sobre una pluja de somriures. Ens tornarem a abraçar i la calma lentament reglarà l'espai que no deixen els nostres braços. Ens tornarem a tocar i l'electricitat recorrerà, sense pressa però sense pausa, cada porus, traspassant la tela. Ens tornarem a desvestir, a la teva esquena cercles pintar,
i no deixarem un record, ni un tan sol sense redescobrir. Tornarem a sentir-nos, a aprendre la força dels pronoms i a adonar-nos que el plural en segona persona fa vibrar el món. I tornarem a viure, i no de records, a la fi, sinó que farem cada dia nous, i si m'apures, també cada nit. Quan s'ha sigut bé, en llàgrimes als ulls. Quan no passa res, esperant que tot passi, però l'única cosa que passa és el temps. I el pitjor, res canvia. Quantes nits sense dormir, amb música a tot volum, com a únic acompanyant. Quantes vides no viscudes, quanta gent que mor i anys després se'ls atura el cor. Exiliar-se o quedar, tan intens i difícil debat, tan punyent, tan personal, com si sobreviure no fos pas un exili diari, trobar formes de desconnectar, exiliar-te un somriure, a les rialles descontrolades que no et deixen respirar, travessar la frontera entre els somnis i el real, a la possibilitat de sempre poder tornar, perdent no la família ni els amics, sinó la por, la desesperança que s'amaga a la foscor de les nits, d'aquelles eternes sense dormir. Motius. Mirades que es troben, olor de cafè res en fet, trucar sense avisar i dir-li quan l'enyores, una abraçada ben forta, somriure de debò. Plorar a l'espatge d'un amic, esperar després l'alba, riure sense poder aturar. Cantar tot pulmó, oblidar tots els mals, navegar mà endins, treure't el carnet, il·lusionar-se com un nen, nits d'estiu vora la mà, unions sinceres, alliberar-se cridant, reunions de més de 6. Escoltar aquella cançó, nedar nu a la foscor, dinar que els padrins, acabar la cel·la, viatjar junts, molt lluny, adrenalina rebel, normalitzar tabús, tornar a ser jo. Ahí está.